obriré de nou les meues sales, precioses en colors i en formes. No veuràs en cap lloc res semblant. I volaré sempre més gran que mai. Puc volar més enllà i al món dels sentiments arribar. Moments en què res molt, moments en què plorar, moments en què està deprimit i en els que he jugat. Els jocs on he plorat, on he ris molt, on fins i tot m'he deprimit, on he jugat, on m'he avorrit, on fins i tot m'he divertit.